Hem vingut així, com tots els 9 d'octubre, a celebrar el Dia de la Pàtria Valenciana i, a més, hem vingut en un esperit festiu i reivindicatiu per a tractar fer veure al poble valencià que ens estan veient que fa falta una força política valenciana, valencianista, realment valencianista, que lluite per els nostres interessos, els interessos de 5 milions de valencians, perquè és necessari, perquè ara mateix estem seguint, bueno, ara mateix no, des de fa més de 40 anys, des que existeix la democràcia, inclús antes, estem sent discriminats políticament constantment, ens estan arruïnant, estan agarrant totes les nostres empreses, cultura, etc. Estan apropiant de tot el que és nostre, el que els nostres pares, els nostres iaios i els nostres rebesllaios han treballat tant per a donar-nos a nosaltres, per a que puguem disfrutar, ens ho estan furtant, ens estan arruïnant i hem d'alçar-nos en una força política valenciana que es decideix per a tractar d'evitar que ens continuen expoliant. Pues així, des de Torrent, sumant per Torrent decidix, assistint com tots els anys a la professó cívica i només dir que nosaltres representem la part de la ciutadania, davant està la part oficial dels partits polítics en representació, que en molta boquilla, però després a l'hora de la veritat no defenen com toca els interessos dels valencians i així només veure la senyera, ningú en la professó porta una senyera com portem nosaltres, perquè el més gran que tenim en el cor és la nostra senyera. Així estem decidits els candidats reclamant aquest partit polític que som nosaltres, entrar en les institucions, exigir als partits polítics que ens estan ignorant als valencians, fer-los veure que no som una moneda de canvi, que som necessaris i que només entrant i rompint en les institucions públiques un partit com nosaltres farà i provocarà que obrin els ulls, perquè aquesta gent són mercenaris polítics que no ens interessa la pàtria valenciana, l'únic que ens interessa són les seues caïres. I estem nosaltres així perquè realment nosaltres creguem en la pàtria valenciana, en els interessos dels valencians, per a fer-los obrir els ulls. I que mentre estiguem en les institucions, si estem en les institucions, entonces faran per a defendre-nos, per a tractar de bloquejar-nos, però nosaltres no ens bloquejarem.